Ja fem carn emprenyat al dematí. Jo sempre fem carn No en tenim prou durant el dia que el sobre l'hem d'aguantar durant la nit en el llit. Ja l'hem d'aguantar tot el puto dia. Sempre fem carn emprenyat, hòstia. Cago en Déu, fot cara de riure, hòstia. Comparat amb tu, des de luego. Bueno, ja veieu, el Joan... Ai, dic... Joan està tranquil. El Biel i el Lluís, una a cada punta. Sí, hòstia. Vale, retratant. Vale, retratant. Germanó el triador, Germanó. Sí. Que avui anem a fer el triador. El triador el tenim aquí al costat ja. Estem preparats. Càmera. Els que anem a morir et saludem. Et vencerem, triador.
El Lluís s'ha perdut. Que cabron, Joan. Lluís, t'has perdut, diuen? Hòstia, sí, tio. Va ser brutal. Ha sigut per culpa. Nosotros son a patadas. Hem estat al Coll del Había Tiador me gustaría a 3 graus Me gustaría verte de temperatura con este tiempo. i plovent i amb molt de fred. La veritat és que tots ho hem passat molt malament, Però ara estem molt contents. però ara estem molt contents, oi que sí, Joan? Sí, senyor. Ara estem molt contents i molt satisfets. I el Lluís s'ha perdut perquè no ha pogut seguir el ritme del campió. No, pues sí, avui sí que m'ha fotut una pallissa. I després, a part, els lletreros els llegeix al revés.
Una calor tremenda. Hem tingut molts problemes, sobretot perquè algun descerebrat que anava davant Això ja ho has dit abans. no quan hem arribat, això ja ho havia dit abans, Ja ho he filmat abans. el quadrat. Algun descerebrat quan ha arribat al triador s'ha anat a amagar i els altres ens hem liat tots i tremendo. Però molt bé, i ara estem sopant aquí amb una bona companyia i tot molt bé. Això està fet, ho tenim superat, eh? Ja està. Els altres, eh? José Enrique, tu què? Una tercera etapa magnífica, amb una miqueta de fred, amb una miqueta de boira, una miqueta... Contesta la Pantera Rosa, que si no et posaran nerviosos, Pantera Rosa. Tu, Joan, què? Bé, bueno, a part del que s'ha dit al migdia ja, per la tarda, una tarda tranquil·leta, Passeig, la una tarda. tarda tranquil·leta, home. No. Ets arribar aquí i ara un bon sopar i res, i agafar el llit tu i ja està. I ràpid. Sí. No hi havia el tio. Ja hem parlat abans del matí, que Sí, però per això, a la tarda, un paseíto per acabar d'allà de quedar planxats. Bueno, avui ha sigut una etapa una miqueta complicada per la pluja El fred. i el fred, però al final tots hem sortit de la ratonera del triador i hem arribat a bon port, vale? Sobretot la sauna i el jacuzzi. Hòstia, sí, bona, aquesta has estat bé aquí. Vale? Però també s'han de dir les coses positives. Les coses positives, i el que no sé si s'ha dit és que el Lluís s'ha perdut. Ah, sí. Sí, ja ho he dit 40 vegades. No, això no, aquí no, a la càmera no. 40 vegades ho A heu la dit. càmera no s'ha dit. Veus? Ah, no. Pues ja ho Pensava veia, que s'havia dit a la càmera. No. Segur. No. Bueno, bona nit a tothom, eh?